per valorar una mica tot el que ha sigut la campanya de Nadal. Entenem que després de l'època d'aquestes festes, que és una de les èpoques, per no dir l'època més important pels comerços, efectivament nosaltres volem valorar totes les iniciatives que des de l'Ajuntament es duen a terme durant aquestes festes i valorar una mica com han anat i aleshores nosaltres fer algunes propostes de millora pels propers anys. D'entrada el que volíem fer és repetir un diagnòstic que fa anys que diem, que és que el que trobem que és millorable és que la cavalcada de Reis comenci amb una recepció a l'Escardívol, que això el que provoca és que els dies 2 a 6 el pàrquing de l'Escardívol, que és el principal pàrquing de rotació del centre de la ciutat, estigui tancat i que per tant el que això provoca és que durant els dies de més intensitat comercial de l'any el principal pàrquing del centre està tancat. Entenem que això perjudica el comerç de la ciutat i per tant pensem que es pot repensar com ha de ser aquesta cavalcada. Volem, això sí, considerem que la cavalcada ha estat un èxit, en aquest sentit també valorar-ho positivament. Un agraïment a tots els voluntaris i a tota la Comissió de Reis que ho fan possible i entenem que aquesta proposta comercial pot anar en una línia diferent de la que la cavalcada dels últims anys ha tingut, però entenem que hi ha altres ciutats on segurament l'espectacularitat de la cavalcada es centra en el propi recorregut i no tant en l'arribada de Sa Majestats dels Reis d'Orient. Per tant, entenem que de la mateixa manera que a altres ciutats l'arribada és una arribada puntual a un lloc i d'alguna manera i després el gruix de l'espectacle és en la cavalcada, entenem que aquí a Rubí, si això ha d'anar en detriment del sector comercial aquells dies tan importants de l'any i especialment en uns anys on el consum s'ha reduït una mica, entenem que això s'ha de poder canviar. Per tant, nosaltres la primera proposta de millora que fem és la de que canviem la recepció dels Reis de cara a l'any vinent, que aquesta recepció es faci a l'amfiteatre del Castell i que d'aquesta manera a l'Escardívol, aquells dies de tant moviment al centre i especialment pels comerços, quedi lliure. Aquesta és la primera proposta, valoració i proposta. Segona valoració, la Fira de Nadal. Estem d'acord, ho hem parlat també amb els comerciants, no funciona, la Fira de Nadal tal com ha estat plantejada els últims anys a la plaça Doctor Guardiet no funciona. És veritat que s'ha millorat en quant a que les guinguetes són de fusta i per tant té una imatge molt millor respecte d'uns anys enrere on no era així, per tant això també un element positiu, però entenem que a la plaça Doctor Guardiet ni funciona pels propis paradistes, que no recuperen la inversió que costa centrar-se allà, i tampoc no ajuda al comerç en tant que no dinamitza tampoc la zona pels comerciants, i la veritat és que hem vist que tota la Fira de Nadal la veritat és que hi ha hagut molt poc moviment i fins i tot els propis paradistes han dit que no havia funcionat. Per això, segona valoració, en aquest cas negativa respecte a aquesta fira, i proposta, que és que proposem que aquesta fira es traslladi a la plaça Pearson, que d'aquesta manera complementi la pista de gel, que a més es pugui decorar de manera nadalenca els arbres de la plaça Pearson i a més que es transformés aquesta fira de tal manera que s'assemblés més a una fira de Santa Llúcia, per tant uns dies abans amb figures del pessebre i no tant perfums, embotits o unes guinguetes que poden ser pròpies d'altres moments de l'any i no particularment del Nadal. Creiem també que es podria fer una iniciativa perquè els floristes o els gardens de la ciutat hi poguessin posar els seus avets en aquesta fira o les seves plantes de Nadal i que per tant tot plegat entre la pista de gel i aquesta nova ubicació donés una nova centralitat que a més connecta molt millor amb la Illa de Vianants, semblaria, per l'èxit de la pista de gel i pel camí amb l'estació, que no a la plaça Doctor Guardiet. Segona valoració i segona proposta. La tercera proposta que volem fer és que en la línia de la moció que vam presentar en el seu moment sobre els aparadors vius,
aquella iniciativa doncs, va ser aprovada i es va dur a terme d'una certa manera en col·laboració amb l'EDRA. Va ser una iniciativa que es va dur a terme però que va durar poc, que només es va implantar al carrer Maximí Fornés, i entenem doncs, que era una idea bona, que era una idea que havia de tenir un recorregut més llarg, i que nosaltres entenem que podríem recuperar la idea potser més enfocat a una promoció comercial, per tant a uns vinils que diguin doncs, que el comerç doncs, està buit però que incentivi a la inversió a Rubí, com fan doncs, alguns centres comercials. Quan hi ha una botiga que queda buida, lògicament no queda apagada i fosca, sinó que hi ha un vinil que li dona llum, que li dona vitalitat, que li dona vida i que anima a que altres persones doncs, inverteixin en aquell espai. Creiem que això es podria fer per temporades i que per tant en època de Nadal també hi hagués un vinil potser específic de Nadal que també ajudés a donar aquest ambient nadalenc. Per tant, tercera valoració i tercera proposta. D'altra banda, també creiem que lògicament el comerç no millorarà mentre també doncs, el passeig del centre de la ciutat no millori estèticament, i en aquest sentit doncs, potser no és tant una valoració de Nadal, tot i que ho connectarem, que és la nostra crítica a les jardineres que s'han col·locat al passeig Francesc Macià i l'Avinguda Barcelona. No estem conformes amb aquestes jardineres, amb el mobiliari urbà. Nosaltres doncs, des de fa molt de temps que demanem doncs, un esforç per millorar la imatge del centre de la ciutat. És l'aparador, és la principal doncs, carrer comercial de la ciutat, i entenem que aquestes jardineres doncs, no responen a la millora de l'eix comercial que necessita la ciutat de Rubí. No ho fan en absolut. Nosaltres entenem que això ha de ser un passeig doncs, que s'ha de canviar doncs, tota la pavimentació, fer una pavimentació única, com pugui ser doncs, el passeig del centre de Granollers, que es converteixi en un veritable passeig comercial, i que l'Ajuntament continua amb aquestes improvisacions, amb aquests pagats que no acaben de resoldre la imatge i que a més doncs, no només aquests cendrers doncs no són estètics, sinó que a més van acompanyats d'una senyalètica que francament no ajuden a que això millori, no? És un pagat més, no? I creiem que la decoració de Nadal doncs, també en aquest sentit podria millorar. A dia d'avui, aquest Nadal hi ha hagut bàsicament les llums de Nadal i l'arbre de la plaça de l'Ajuntament. Creiem que els avets de Nadal fan ambient, fan caliu, i per tant que en tot l'eix comercial, no només al carrer Fondo, sinó al conjunt de l'eix comercial, hi haurien d'haver doncs, més avets imponents, diguéssim grans, que doncs, donin aquest ambient de Nadal. Per tant, és l'altra valoració, que és aquesta, no? de la manca d'imatge, no? Novament. I després una última reflexió en relació a tot el tema comercial, denunciar doncs, que en el seu moment la regidoria de comerç doncs, tenia 4 persones treballant-hi, 3 tècniques i un administratiu. Ara doncs, només queda un administratiu i una tècnica, per tant s'ha reduït el 50% el personal que treballa al Departament de Comerç, i per tant això també doncs, té unes repercussions, i una d'elles en part és que aquest any doncs, no s'han convocat, no s'han pagat les subvencions doncs, quan tocava, al juny, sinó que s'han pagat al novembre. Això ha provocat doncs, que no s'hagi fet el concurs d'aparadors. Doncs no només això, sinó que no s'han pagat a temps les subvencions de millor iniciativa comercial. Entenem que tot són un seguit de coses que quan ja portem 3 anys de mandat doncs no ens hi hauríem de trobar en pitjor situació que com ha començat, sinó que la política comercial i de gestió de la promoció del comerç hauria d'anar millorant i no empitjorant, i per tant doncs, denunciem que també en part aquesta és una de les problemàtiques que arrossega la política comercial de l'Ajuntament, no? Es redueixen 50% el personal i després les subvencions que arriben tard i que també afecten doncs, a les associacions de promoció del comerç. Per tant, la conclusió de tot plegat és que fem una valoració doncs, correcta en quant a la campanya Nadal pel que fa a les vendes, tot i que també s'han reduït, però en qualsevol cas una valoració doncs, correcta pel que dèiem de la cavalgada, pel que dèiem de les guinguetes, també
perquè diguéssim que totes les activitats de dinamització que tenen a veure amb espectacles al carrer, creiem que són de qualitat i són positius, per tant aquest és un punt positiu que nosaltres volem destacar sense cap mena de problema, però en canvi hi ha tot un seguit d'elements que ens permeten pensar que hi ha marge de millora i nosaltres el volíem situar damunt de la taula la primera setmana després de la campanya de Nadal, que és el moment que toca fer-ho perquè estem convençuts que també el sector del comerç de Rubí demana que com a polítics locals que fem una mica de repàs, fem una valoració i proposem millores i creiem que aquestes millores ajudarien de cara a l'any que ve. Un munt de coses. Sí. Des de quan està la situació aquesta de l'un sol tècnic? No ho sé. No ho sé, però ja fa temps d'aquesta situació, perquè hi havia l'Alba Perales... Van començar el mandat amb 4, sí, no és una cosa de... Sí, van començar, no van renovar l'Alba Perales, llavors no s'ha cobert aquesta plaça, i després l'altra, que és la Núria, que em sembla que va trobar una feina, va plegar i tampoc no s'ha cobert. Per tant, la situació és aquesta, el de l'Alba ja fa temps i el de la Núria desconec de quin més parlem, però és una cosa que sí, que és d'aquest mandat i que ha passat en els últims mesos i que no s'ha previst tampoc un canvi. La primera queixa que fèieu, la de l'aparcament a l'Escardívol durant la cavalcada, és valoració vostra o us ho han comentat els comerciants? Això és una cosa que no és la primera vegada que ens ho comenten, altres anys ens ho han comentat. Nosaltres això cada vegada que fem un porta a porta comerciants i que plantegem aquest tema, la gent està d'acord. És a dir, hi ha una obsessió en aquesta ciutat, jo imagino que és una mica en la línia de la festa major, de fer-ho a l'Escardívol, perquè així és molt més multitudinari, és el moment en què l'alcaldessa té el seu minut de glòria, imagino que això és la prioritat. Per nosaltres la prioritat és que funcioni l'economia local i que als comerciants els hi vagi bé, no que hi hagi un acte en què es puguin lluir els polítics. Llavors, que això vagi en detriment d'aquella recepció espectacular, entenem que no passa res si després la inversió que des de la Comissió de Reis es faci es tradueixi en més espectacularitat, potser no tant en la recepció sinó en el conjunt del recorregut, però si així ajudem al comerç local jo crec que estarem fent un bé a la ciutat i crec que amb tot el respecte i tota la humilitat perquè aquí hi ha molta gent darrere de l'organització de la cavalcada i per tant també s'ha de respectar les diferents opinions de tota la gent involucrada. És una proposta que nosaltres fem pensant que seria millor i que diguéssim que el sacrifici no seria tant, perquè a moltes altres ciutats es fan d'altres maneres i entenem que s'ha de poder fer. Hòstia, m'he quedat en blanc. Voleu preguntar alguna cosa? Jo no tinc pregunta. A què anava? Vale, sí, no és el primer cop que demaneu que l'Escardívol es traslladi a un altre lloc, al concert dels 40, el tema de la festa major, també heu fet alguna proposta en aquest sentit. Suposo que és part del problema que el gran espai del centre sigui un aparcament també, no? És un problema que ens ho trobarem sempre, per això. Jo crec que és a dir, nosaltres vam proposar a principis de mandat que aquest fos el mandat de la passera. I ho vam demanar perquè creiem que després de molts anys en què no hi havia capacitat d'inversió real a la ciutat per la crisi econòmica, que ara que hi havia diners sobre la taula, en lloc de fer petits pagats com els que veurem els propers mesos, a mesura que s'apropin les eleccions anirem veient aquestes obres que es van aixecant al centre per arreglar mínimament la cara del centre o de la ciutat abans de les eleccions. Nosaltres creiem que era el moment de mirar una mica, de pensar en futur i de fer unes obres a tot el carrer Major que fossin de futur, és a dir, que fossin ambicioses. Recordeu que en aquest sentit vam demanar un concurs d'idees perquè l'illa de vianants es fes d'una manera potent i no un pagat, i després la passera de l'Escardívol. Lògicament, el dia que hi hagi un pàrquing soterrat a l'Escardívol i que hi hagi una plaça a l'Escardívol i que hi estigui ben connectada amb la plaça Marquès de Barberà o amb la plana del Castell, aquell dia es podrà recuperar l'Escardívol com a lloc, diguéssim, ampli, gran, on hi cap molta gent i on poder fer segons quins espectacles. Però aquesta mania de fer-ho tot amb un pàrquing que hi passaven dues carreteres pel voltant, francament, nosaltres no l'entenem, o com a mínim, quan això va en detriment del comerç, creiem que no compensa, només és això. Una de les queixes del comerç pot ser aquesta, segurament la més pública i la més gran és l'illa de vianants. Hi ha un petit grup de comerciants que diuen que s'està afectant molt. Vosaltres que feu aquests porta a porta comercials i tal, però que alhora també esteu a favor, diguem, de la idea de l'illa comercial, com us veieu? Què us diuen? De moment, com està funcionant? Nosaltres, en aquest sentit, creiem que l'aposta per l'illa de vianants és una aposta que no només s'ha de mantenir, sinó que s'ha de refermar, però s'ha de fer bé.
s'ha de fer bé. El tipus de comerços que aniran en els diferents carrers de l'illa també s'aniran adaptant a les possibilitats que hi hagin, però lògicament, si nosaltres no tenim resolt el tema dels pàrquings, i el tema dels pàrquings, insistim, no només és el tema de l'escardívol, sinó que també és el tema del pàrquing de la pista, del pàrquing del mercat, que recordem que encara no s'hi pot pagar amb targeta de crèdit, que és molt més car que els altres pàrquings del centre, és a dir, fins que no es resolguin totes aquestes coses, és normal que hi hagin comerciants que es queixin de l'afectació que hagi pogut tenir l'illa, perquè una illa no es fa començant la casa per la teulada, sinó que es plantegen tots els elements globals que han de fer funcionar l'illa. Com que aquí no s'ha fet d'aquesta manera, lògicament els comerciants, alguns estan molt afectats. Que s'hagués fet d'una altra manera, pensant en totes les conseqüències, en totes les qüestions que s'han de resoldre, i aleshores s'implementa, i a més amb un passeig que fos estèticament agradable, segurament aquestes queixes serien menys. Quan has dit d'adaptar el tipus de comerç que hi ha, entenc botigues més petites que no faci falta anar amb el cotxe per agafar, va per aquí, no, el tema? Evidentment, hi ha diferents, entenem que les illes de tots els centres de la ciutat tenen diferents zones, la que és més difícil d'accedir-hi, i després al voltant hi ha altres carrers que són també, diguéssim, cèntrics i que són una mica més fàcil d'accedir-hi. A partir d'aquí, amb el llarg del temps, els comerços es van adaptant en funció de l'oferta que ells donen. No? Jo crec que això és una cosa que no ens ha de preocupar excessivament. Ara, és injust si l'Ajuntament, qui és qui ha de gestionar, qui és qui ha de fer la planificació, qui és qui ha de fer inversió, si no es fan bé les coses, que després això s'afecti, i a més, quan es prenen decisions, i això també ja moltes vegades ho hem denunciat, que són improvisades, o que es diuen que trigaran uns mesos i després triguen molt més, o quan hi ha una desinformació generalitzada, no? Entenem que les coses s'han de fer bé, però vaja, nosaltres ara avui el que volíem és centrar-nos en la realitat d'aquelles coses que sí que podem canviar ja, perquè nosaltres sovint hem criticat el tipus de manteniment, no? La neteja de la ciutat, i ara el que volíem també era fer una valoració de dir, molt bé, més enllà de les grans obres que nosaltres faríem per millorar el centre, quines són aquelles petites polítiques que poden ajudar al comerç i que creiem que serien positives, i aquesta és una mica la idea d'aquesta roda de premsa. Necessitem